Bon dia, jo sóc el Xavier Dengra de l'Amical Wikimedia i us vinc a presentar la hackathon que durem a terme l'any que ve a la Universitat Autònoma. Llavors, per explicar-vos una mica en què consisteix aquest esdeveniment, ens posem una mica en context. Llavors, per entendre una mica com funciona la Viquipèdia i el moviment Wikimedia, tenim tres vessants, que és la Fundació Internacional, que és la Wikimedia Foundation, que és aquella que reps el fons i la que manté els servidors perquè tota la Viquipèdia i els projectes agermanats estiguin en funcionament. I per altra banda, tenim les filials territorials, de la qual jo en formo part, que és l'Amical Wikimedia en territori catalanoparlant, que és la que vetlla per que els projectes en català tinguin un impacte social i que vetlla per poder dur a terme projectes amb universitats, museus, biblioteques, etc. i posar en relleu aquests valors d'aquesta enciclopèdia lliure al carrer. Llavors, un cop interpretat això, com funciona la Viquipèdia per dins? Doncs el programari que fa que la Viquipèdia funcioni i que és extensiu a altres projectes que no formin part d'aquesta fundació és el programari MediaWiki. És un programari que és obert, que està fet per desenvolupadors en la seva gran majoria voluntaris, tot i que alguns sí que formen part de l'estaf de la Fundació Wikimedia, i que és un programari que, com ja us dic, és el que està desenvolupat per la Fundació Wikimedia, és estricte d'aquests projectes, té diferents vessants concretes per cadascun adaptats a les necessitats dels projectes, però es pot fer extensiu per qualsevol persona que se'l vulgui descarregar i crear el seu propi wiki a part. Llavors, qui desenvolupa aquest programari i en quin context social, col·laboratiu? Doncs és el que nosaltres anomenem les hackathons. Les hackathons són reunions de desenvolupadors en les quals es posen uns objectius i unes metes i es reuneixen col·laborativament en una ciutat un cop a l'any i van desenvolupant programari i van veient quina és l'estratègia a nivell informàtica dels projectes Wikimedia a llarg termini. Llavors, la primera va ser a Berlín, des de llavors s'ha anat alternant diverses ciutats, sempre la majoria a Europa, fins que l'any passat, aquest any, recentment l'última va ser a Viena, es va descobrir que la de l'any vinent seria a Barcelona. Llavors, quines particularitats tindrà aquesta edició a Barcelona? Doncs és un congrés que acull unes 300-400 persones anualment i que l'organitzarem conjuntament. Aquí. No hi ha manera. Vaig una mica. No es pot baixar més? L'organitzaran conjuntament la Universitat Autònoma com a entitat institucional, juntament amb l'Amical Wikimedia. Llavors, les particularitats que tindrà és que se celebrarà a l'Escola d'Enginyeria, coincidirà amb la 10a edició d'aquesta hackathon, coincidirà amb els 50 anys de la Universitat Autònoma i coincidirà amb els 10 anys de la Fundació nostra com a associació. Llavors, a part de la hackathon com a tal, hi haurà altres novetats, com que, per exemple, començarem a realitzar projectes amb els propis graus de la universitat perquè comencin a desenvolupar projectes de fi de grau que tinguin un retorn de la transferència de coneixement que es genera a la universitat en forma d'articles a la Viquipèdia. Hi haurà versions prèvies a aquesta hackathon que es faran a tot el territori catalanoparlant, com per exemple, segurament podrem lligar algunes coses a València perquè es millori tot el tema de les traduccions simultànies d'articles, amb Apertium, amb altres entitats de foment de la llengua. Com sabem, la Viquipèdia és una plataforma multilingüe, llavors també ens interessa molt que aquestes relacions entre traducció d'articles siguin molt positives i es faran diversos actes en paral·lel amb altres institucions que ajudaran a fomentar i a pujar el nivell de la Viquipèdia en català, que actualment és una de les millors, és la de més qualitat del món en els 1.000 articles principals, i també a fomentar que les universitats entrin en el que és el coneixement obert i ajudin a aquesta transferència i aquest retorn de coneixement, tot sempre des del voluntariat. I bé, esperem tenir-vos l'any que ve, serà un acte força gran, força important, que posarà, ja us dic, l'associació en un pes important, posarà Barcelona com el centre del procomú una vegada més en relació amb tot l'entorn que s'està creant ara amb aquestes jornades. Moltes gràcies.